I ara, bueno, no és tan molt, doncs. Abans d'entrar al bosc, suposo que... És una jornada on volem marcar una mica la importància del bosc i de la resta del medi ambient que no són els camps. I els animals que s'amaguen al bosc i tota la vida que hi ha a dins. Que el que volem fer veure és que tot realment està relacionat amb l'entorn. Sí? Si aquest pagès que havia tirat aquest pesticida i havia acabat amb els conills, resulta que també havia acabat potser amb les àligues que vivien en aquella zona, no? Sí? Quan després tingui un problema, passen temps, i comencen a aparèixer conills de nou, hi haurà algú que pugui menjar-se aquells conills? No, perquè ens haurem quedat sense depredadors, no? Per això és important la manera de treballar de l'agricultura ecològica i tenir en compte que tot està relacionat amb el seu entorn. Què necessiten les plantes per créixer? Aigua, sol i el que tu deies, minerals, necessiten nutrients. I el nutrient està a la terra, vale? Podem tirar adobs, vale? Perquè creixi. Què passa amb l'agricultura convencional? Doncs que es tiren moltíssims adobs. Torna a ploure. L'aigua que se'n farà? S'endurà totes aquestes substàncies cap a on? Cap al terra. I de terra un altre cop? A l'aigua. I quan hi ha tantes substàncies d'aquest tipus a l'aigua, un altre cop tenim aigües subterrànies contaminades, llacs contaminats, rius contaminats, i això afecta un altre cop els peixos i tota la vida que hi ha allà. Sí? A l'agricultura ecològica fem servir adobs? No. Per exemple, aquí ja tenim aquests burros i aquest cavall. Què fem amb les seves caques? Les aprofitem o no les volem aprofitar? Sí. Clar que les aprofitem. Vale? El que passa que es fa sempre en uns llindars, en una mesura de no sobrevessar per no contaminar. Avui m'han explicat una cosa que ja sabia de que el cucut, quan, que quan va ficar un ou, es posa al costat d'un altre ocell i quan se'n va, el cucut amb l'ala llença un ou de l'altre ocell i posa el seu. I l'altre ocell, cuida el seu ou i de vegades es moren per tant alimentar el cucut. Com et dius tu? Heu sentit a parlar del forat de la capa d'ozó? Sí. Sí? Mireu, la capa d'ozó ens protegeix de les radiacions ultraviolades del sol, vale? Abans no feia falta ficar-se tanta crema solar perquè no teníem cap forat a la capa d'ozó. Però amb la contaminació, el forat de la capa d'ozó s'ha anat fet més gran, més gran, més gran. I arriben unes radiacions que fan que nosaltres ens cremen la pell, per això ens hem de posar la crema, no? Però resulta que a ells els afecten moltíssim. I ells no poden anar al supermercat i comprar-se crema solar. I un dels problemes que tenen els amfibis és aquest forat de la capa d'ozó. Un altres problemes. Heu sentit a parlar del canvi climàtic? Sí. Cada cop s'augmenta més la temperatura. Tots els amfibis són supersensibles al canvi de temperatura. I a més depenen de dos medis, del terrestre i de l'aquàtic. A la que es comencen a augmentar la temperatura de l'aigua, per exemple, vale? Doncs ells tenen problemes per desenvolupar els capgrossos. A part d'això, insecticides, pesticides, ells mengen insectes. Anem tirant tot això i els afecta moltíssim. Però quin és el principal problema que han tingut aquests animals? Doncs mireu, algú té granotetes a casa? Bueno, són dos principals problemes. La gent que se les emporta cap a casa com a mascota i gent que ha comprat amfibis, granotes, de fora. Han portat molts d'Amèrica. Vale? Allà tenen les dendrobates, que són unes granotetes de colors. Què passa? Que molts dels que van exportar cap aquí tenien un fong. Molta gent es va cansar de tenir aquestes granotetes a casa i els va deixar anar. I què ha passat? Que aquest fong ha contaminat a les moltes espècies d'amfibis que tenim aquí. I la majoria d'amfibis doncs, estan protegits perquè es troben en un estat bastant lamentable. Quin era el nostre plan d'avui? Doncs volem que aquí hi visquin eriçons. Sí que n'hi ha, però li volem fer tot el més còmode possible perquè s'instal·lin en el nostre bosc. Llavors és on volíem construir una caixa niu d'eriçó. La part de baix i el sostre. Agafem aquesta palla i ho fiquem dintre la casa dels eriçons perquè puguin viure millor i l'hivern hivernar i tot això i tinguin menjar i estiguin calentons. També després fem fulles dels horts i decorem tota la casa amb pegamento i tot això. I amb el diari fem boles de paper i les fiquem dintre també perquè siguin calentons.
Ara estem enterrant la caixa d'eriçons al bosc i sempre l'entrada ha d'estar al sud, perquè si la posem al nord, a l'hivern entra molt a fred. Ara li estem posant la bossa d'escombraries, llavors la recobrirem de sorra. Molt bé. Ah, Lluís! Vale, molt bé. Molt bé.